Si creiem en el centre, imagineu el que sempre hem cregut, en el centre del centre, que és Ciutat Vella. Un centre que ha hagut d'afrontar reptes, però que els ha donat resposta amb valentia, partint d'aquest convenciment, que el centre és el centre de la vida i que és un centre en el qual val la pena afrontar tots i cada un dels reptes, els socials, els urbans, els dels nous usos. Us volia comentar una mesura molt concreta. Com que aquí hi ha tanta demanda d'utilització d'equipaments perquè hi ha el resident i hi ha tanta gent que no és resident que ve a treballar, a desenvolupar els seus projectes a Ciutat Vella, nosaltres establim l'objectiu d'obrir els equipaments del barri els 365 dies de l'any. Per tant, tenir els centres cívics o els casals de barri, els centres educatius, els casals de la gent gran i també els equipaments esportius, tenir-los oberts sempre. I em sembla que això és molt important que ho puguem desenvolupar els propers 4 anys. Us volia comentar un altre aspecte. El divendres passat es va aprovar el projecte de reforma de la Barceloneta. I us vull dir que nosaltres tirarem endavant una reforma que és absolutament necessària. Necessitem que els habitatges, a més d'assequibles, siguin accessibles i que això sigui un instrument per la cohesió. Si estem dient que el nou accent és la lluita contra la desagregació, la lluita contra la discriminació social i territorial, doncs aquesta línia general, aquesta filosofia amb la que encarem els propers anys, té també a Ciutat Vella un escenari privilegiat de combat contra la fractura social. Però bueno, jo he de dir que jo vaig molt per feina, ja ho veureu. No, sí. Tenim tot el dret a l'escepticisme, però jo vaig bastant per feina.